És declarar i manifestar que no estem d'acord amb la pujada de sous després de com estan les coses i després de com s'estan fent. O sigui, resulta que han retallat un munt de conselleries i secretaries, vicesecretaries i demés, i després agafen i els dies s'apugen el sou. No sé, jo crec que hi ha coses més importants ara mateix. Se parla de retallades socials, se parla de retallades en sanitat i tot això, no sé. President de govern balear amb l'austeritat per bandera. Dies més tard, ell i els seus col·laboradors se'n van de vacances, no oblidant-se de pujar-se el sou. El gabinet de Bauzá tindrà un increment salarial mitjà del 10,7%, que en el cas de les secretaries arribarà fins i tot al 20%.